honorable conseller, comissionat, directors generals, vicerectors, director de Talència, representants de les entitats col·laboradores, senyores i senyors, el context econòmic actual reforça més que mai la urgència de replantejar el nostre model de creixement cap a una economia intensiva en coneixement. Com a garantia del creixement futur, però també com a garantia del manteniment del nostre estat del benestar i de les condicions dels nostres llocs de treball i del futur dels nostres successors, fills o nets, del futur dels actuals estudiants en els quals volem contribuir a generar les vocacions científiques. Els objectius assumits per Catalunya en el Pacte Nacional per a la Recerca i Innovació, precisament ahir fèiem la segona comissió de seguiment, on majoritàriament, unànimament es va valorar positivament els impactes que està tenint el pacte sobre els diversos agents signants, universitats, patronals, sindicats i tots els partits polítics, fins i tot els de l'oposició que van signar, segurament és el pacte més amplitud de consens, van ratificar la voluntat de continuar en aquesta estratègia. Doncs bé, els objectius assumits en aquest pacte tan consensuat i en el Pla de Recerca i Innovació 2010-2013 fan que ens posem al davant d'un canvi en el món global on entrem en competència amb tot el món, amb territoris, alguns d'ells fins ara els anomenaven emergents i de fet són territoris emergits. En tot cas, tothom està competint amb tothom per la concentració de recursos financers, inversions, en la concentració de recursos humans, de captació de talent científic i, per tant, és important que sapiguem, en el cas del talent, impulsar i cultivar aquest des de la nostra fase més incipient perquè, insisteixo, tot el món està cuidant aquesta concentració tant de capacitat inversora com de capacitat de capital humà. La competitivitat immediata dels territoris se centra ja en aquests moments en bona part en la batalla pel talent. I aquest és un fet reflectit en l'augment de demanda internacional de perfils altament qualificats. Un talent que, per cert, cada cop és més mòbil. Per exemple, el 2009 el 60% dels investigadors predoctorals contractats per les universitats i centres de recerca catalans mitjançant convocatòria de la Generalitat van ser estrangers. Catalunya compta amb una comunitat investigadora d'unes 46.000 persones, en equivalència de dedicació plena. D'aquestes persones, més de la meitat són investigadores i investigadors. Els 3 últims anys, el nombre d'investigadors ha augmentat un 20% a Catalunya i en l'àmbit qualitatiu, dades molt recents dibuixen a Catalunya com el primer territori de la Unió Europea quant a captació d'ajuts a projectes de recerca procedents de la Unió Europea mitjançant l'European Research Council, l'organisme rector europeu en finançament de la recerca. Saben vostès que en el mapa que publica aquest organisme Catalunya apareix amb una taca densa al sud de Suïssa, hi ha Catalunya i Israel, no hi ha pas res més. I en el marc de l'estat espanyol el pes de Catalunya es mou entre el 50 i el 60% dels resultats. Aquesta concentració de talent és, doncs, un dels principals actius de futur de la nostra ciència, la ciència catalana. Tot i l'evolució positiva, però, cal continuar treballant. Amb dotar-lo de pes, amb dotar-lo dels recursos necessaris i en aquest sentit podem afirmar que l'efecte de les polítiques d'atracció i retenció de talent científic sempre és acumulatiu. 9 anys després de la creació del programa ICREA, entitat vinculada en aquests moments a l'agència Talència i dedicada a captar talent científic internacional per Catalunya, té contractats en aquest programa 250 investigadors. El rati de retorn econòmic mitjà dels seus investigadors sorprèn notablement si el comparem amb la inversió pública realitzada en aquest personal. Cada ICREA obté l'any una mitjana de 105.000 euros de fons per la investigació i si és un líder de grup i de 61.000 euros si és un investigador col·laborador. Aquest impacte econòmic directe demostra gran part l'encert de les polítiques d'atracció de talent encetades ja fa uns anys i que nosaltres hem consolidat i ampliat. El programa ICREA, amb un 62% d'investigadors estrangers contractats i també en l'estructura de centres de recerca CERCA, en finançament de la Generalitat, són una prova d'aquestes realitats. El Pla de Recerca i Innovació 2010-2013 consolida i prioritza pressupostàriament aquestes polítiques, alhora que proposa la focalització
dels principals reptes econòmics, socials i mediambientals dels països els propers anys. Aquí també faig un petit parèntesis. La publicació de fa exactament una setmana de la comunicació de la Unió Europea sobre innovació marca 7 reptes que coincideixen plenament amb 7 dels nostres 17 reptes marcats. Per tant, hem encertat la diana. Això fa que val la pena que ens preparem, que els científics, els tecnòlegs i les empreses d'aquests focus es preparin per accedir a recursos europeus que n'hi hauran. En moments on els recursos propis i espanyols van una mica escassos, diguem-ne, si ens preparem bé en aquests reptes on nosaltres sabem que som excel·lents i podem ser excel·lents, hi haurà moltes possibilitats d'accedir a recursos europeus. Bé, en tot cas, Catalunya no ha adoptat una política tan intensiva en recolzament de projectes de recerca, però sí que en canvi ha estat la pionera en desenvolupament en convocatòries per la formació, atracció i retenció de talent científic en totes les fases de la carrera investigadora. És un aspecte que continuem potenciant i on la gestió cau sobre l'agència Talència. En aquest sentit, podem citar també l'augment aquest any de 14% en la dotació de les convocatòries de personal investigador o el considerable reforç de la convocatòria Beatriu de Pinós per a investigadors postdoctorals gràcies al finançament rebut de la convocatòria europea COFUN. Aquesta valoració positiva, però, no pretén ser autocomplaent. Cal treballar molt més encara, cal avançar molt més. Per exemple, en el reforçament del paper central de les universitats com a detectores i formadores de talent. No oblidem que la universitat concentra una part ingent de la producció científica i del col·lectiu investigador. Per tant, hem de garantir una bona política de pedrera. No és sostenible atraure el millor talent internacional i no tenir una bona pedrera local. Tampoc és sostenible, i per això ens trobem avui celebrant aquest acte, aïllar o mantenir a una imprudent distància l'entorn de la recerca de la societat. L'esperit del pacte, signat el 2008, com a full de ruta de la política de recerca, com ja ha anunciat el president, de fet mana i marca com un dels objectius la socialització de la ciència, la necessitat d'impregnar el conjunt de la societat de l'interès i de la prioritat de la ciència i la tecnologia. En aquest context actual socioeconòmic, això encara resulta més inaudible, el deure i compromís que tenim com a govern de fer que les persones, els joves, reconeguin i entenguin la importància de la recerca. Però jo diria més, responsabilitat del govern, responsabilitat dels propis científics, responsabilitat del sistema educatiu. Ens hi juguem molt, perquè com sabem estem en democràcia, les pressions socials i electorals acaben sent determinants, en moments on pressupostar, més que mai voldrà dir prioritzar, si el paper de la ciència i la tecnologia no queda clar que és fonamental per mantenir la gallina als ous d'or, és a dir, per mantenir i canviar el model econòmic, evidentment fem que aquestes pressions vagin en una altra direcció, sobre manteniment d'estructures la millor reformables en el camp de la despesa social o de prioritzar estructures de tipus d'infraestructura viària per sobre d'infraestructura tecnològica o científica. Per tant, no és menor la conseqüència que té la difusió i la divulgació de la ciència, la socialització. Per tant, la recerca és avui una prioritat d'aquest govern i una prioritat de país. Per completar aquest quadre és imprescindible que la recerca sigui una prioritat, doncs, pel conjunt de la nostra ciutadania.